Molts ciutadans, no només de Benicarló, sinó també d'altres localitats de la comarca del Baix Maestrat i més enllà, han volgut donar el seu últim adeu a Joan Brusca. El secretari general de la Unió de Llauradors des de l'any 2001 va morir aquest diumenge als 51 anys d'edat, víctima d'un infart. Per la capella ardent, instal·lada a la Cambra Agrària, també ha passat la Corporació de Benicarló en ple, que abans, en una sessió plenària extraordinària, ja havia guardat un minut de silenci. El consistori benicarlando ha decretat 3 dies de dol a la localitat i ha manifestat el seu condol a la família de Brusca i a la Unió de Llauradors. Aquesta ha estat una més de les moltes manifestacions de dolor que s'han fet públiques per la pèrdua d'aquest lluitador pels drets dels llauradors i ramaders. Joan Brusca serà soterrat aquest dimarts a Benicarló, la seva ciutat natal. A les 12 hores, a l'església de Sant Bertomeu, se celebrarà la missa per la seva mort, una missa a la qual assistiran el vicepresident de la Generalitat Valenciana, Vicent Rambla, el conseller de Benestar Social, Juan Cotino, i la consellera d'Agricultura, Maritina Hernández, entre moltes altres autoritats. El president del govern valencià, Francisco Camps, també podria acudir, tot i no haver confirmat del tot la seva presència. Brusca es va sentir malament aquest diumenge al municipi lleidatà de les Borges Blanques, on estava participant al Congrés de la Unió de Pagesos. Tot i ser traslladat d'urgència al centre de salut d'aquesta localitat, no es va poder fer res per la seva vida. Fa uns mesos el secretari general de la Unió de Llauradors ja havia estat ingressat a l'hospital per problemes de salut. El delegat del govern a la Comunitat Valenciana i la consellera d'Agricultura han parlat de la següent manera de Joan Brusca. Un hombre que es un ejemplo de trabajo, un ejemplo de comportamiento cívico, un ejemplo de esfuerzo y de entrega al servicio de los ciudadanos y de las ciudadanas y en este caso concreto al servicio del progreso, del futuro de su tierra, de la Comunidad Valenciana, de la provincia de Castellón y en especial de todos los agricultores i ganaderos. Ha significat una persona que està sempre defendint els interessos dels nostres llauradors. Ha sigut una persona en capacitat de diàleg, d'assentar-se a treballar en tots nosaltres, a aportar solucions, a ficar-les en pràctica i sobretot a treballar colze a colze en totes les associacions sindicals, en totes les entitats que treballem en el món agrari i quan ha hagut acords els han complit i quan ha hagut discrepàncies ha tingut la capacitat de l'endemà tornar a sentar-se a treballar per arribar a acords.